Como nieva. Qué frío que hace. Chapín. Sergis! Sí? M'ajudes a fer la carta als Reis? Claro. Doncs té. Aviam. Va, apunta. Apunto. Primer vull molts bollos, molts bollos. Però bollos amb B o con B baixa? Amb Y. Vale. I dels baratos, sí. Bollos. Què més? Ah, sí. També vull una ampolla de cava pels meus Sergis. Vale. Però no diguis la marca, No te freixenes. Sergis, que t'he dit que no ho diguis. Ah, tu vols que jo faci de bombolla de cava? Sí. If you stay closer tonight. ¿Y por qué no comprem unas bolas así de Navidad per posar-te-las al vestit, com un árbol? Mira que ets curs, Sergis. Esteu fent la carta als Reis? Sí, germaneta. Doncs apunta. Els Max i el Pare Noel, cada dia i Rudolf Ferrer, no ens volen portar cap regal, però ara ho solucionaran. Encara que sigui Nadal, robarem tots els regals. Sí, tots els robarem. Correu, aneu a buscar el Pare Noel. No se'ns pot escapar. Segismundo, amo tortell de rei. ¿Otro tortell, señora? Sí. No vea. El robarem.